Concentració davant la seu de serveis educatius de Martorell per reclamar que la Generalitat tiri enrere la decisió del tancament de les línies D3 de les escoles Vicent Aleixandre i Juan Ramón Jiménez. Doncs suposo que és una retallada de recursos, m'imagino. Tampoc tenim moltes aclaracions exactament per què s'ha fet. Sí que sabem que obren unes altres línies en unes altres escoles i sabem que és una cosa que han organitzat des de planificació, des de serveis territorials. La presidenta de l'AFA de l'Escola Vicent Aleixandre, Neus Navarro, entén que des de serveis territorials no compleix amb la ràtio que s'havia promès amb 19 alumnes per classe. Ja ens van dir que, a més, ens posarien les ràtios a 19 alumnes i han decidit tancar-nos una línia, deixar només una línia a l'escola i, a més, a 20 alumnes. Precisament són 19 els alumnes que han quedat en llista d'espera en aquesta escola i que han sigut repartits en altres centres escolars. 19 famílies, que al final és que és un grup sencer. La tasca duta a terme en els darrers anys amb un projecte educatiu engrescador per les famílies ha fet que enguany el Vicent Aleixandre hagi estat en l'escola amb més inscripcions. Per això no s'entén la raó d'aquest tancament. Un projecte innovador que ha fet aquesta crida, no?, perquè la gent vulgui venir i que es quedi tanta gent que vol venir al Vicente, que es quedi fora de l'escola, doncs creiem que és un perjudici no només per la nostra escola, sinó per tota la població, per totes les mares i les famílies implicades que hi ha aquí reunides. La concentració, que ha reunit a una trentena de famílies i amb el suport de diversos sindicats, com diem, s'ha fet a les portes de la Delegació de Serveis Educatius, ja que aquest matí es feia a la Comissió de Garanties amb la presència de la inspectora del Departament d'Educació pel municipi de Martorell, Diana Salvador. Martorell Televisió ha demanat declaracions de la senyora Salvador, declaracions que han declinat fer-ne.